Els rebrots i la falta de visitants són les dues causes directes de la davallada de clients al comerç local de Reus. Encara que les rebaixes van servir per començar la temporada a bon ritme, els rebrots de les últimes setmanes han tornat a frenar el comerç. Els botiguers reusencs asseguren que està sent una temporada fluixa, encara que valoren les vendes amb positivitat. Molta gent ha deixat de sortir a comprar amb la normalitat que sortien abans. També podia haver sigut algo pitjor, perquè el que han sigut a l'inici de rebaixes, doncs, per sort, no va ser tan dolent com esperàvem, però bueno, sí que és veritat que clar, no podem comparar-ho amb l'any passat, perquè l'any passat va ser unes rebaixes que per sort van anar bé i aquest any doncs, està sent notablement més fluix que l'any passat. La falta de turistes tant internacionals com nacionals ha provocat una disminució de clients, tal com asseguren els botiguers del centre de Reus. Teníem molta incertesa de com aniria l'evolució de les vendes, no? I vam estar molt contents els primers dies perquè sí que hi va haver com una aposta pel comerç de proximitat i això ens va anar molt bé les botigues, si bé és cert que ara s'ha estabilitzat una mica tot el tema del consum i ens falta, sobretot al centre, aquesta part de vendes que provenia dels visitants que ens venen a la ciutat. Costa molt portar un control de per què ara es ven més, ara es ven menys. Sí que és veritat que altres anys doncs deies, vale, entre setmana potser es ven menys i els caps de setmana notaves que pujava una mica. I aquest any és com estrany perquè de sobte hi ha un dia que molt bé i un dia que menys i no entens gaire el per què. Vull dir, també la gent de fora no està venint, però de sobte ve uns dies molta gent, no sé, és que costa molt portar un control i saber el per què. És molt raro, tot, la veritat. Els rebrots i el confinament del Segrià fa que es trobin a faltar els visitants més propers que venen a la ciutat durant els mesos d'estiu.